Serveis informatius d'IV3 Ràdio. Tema del dia, avui posam el focus en el moment que viuen les galeries d'art i que en pensen artistes, galeristes i comissaris. Tot això a les portes d'una de les cites culturals assenyalades en vermell en el calendari de tardor a les Illes Parlam, de la Nit de l'Art a Palma, que va agafant volada amb repercussió internacional. Caterina Banyes ha recorregut algunes galeries, espais d'art i fins i tot qualque taller per poder retratar una realitat, diríem, cada cop més canviant, en constant revisió. Així és, Maria Antònia, molt i molt canviant. I per començar, si recorrem Palma, que és allà més immediat, veiem que han obert moltes galeries, moltíssimes, algunes, hem de dir, en mans d'estrangers en aquests moments. Ara bé, em deman si tots els espais en actius són realment galeries, tal com els entenem. El comissari d'art, Tomeu Simonet, defensa que algunes realment són simplement tendes de pintura i d'escultura. Diu que el concepte de galeria és molt més complet, ja que, per exemple, hauria de representar una aposta per la part més intel·lectual al vessant conceptual de l'obra d'art que s'hi ha d'exhibir, no només és la pura estètica. Sembla que per subsistir, sembla que per tenir èxit, hem d'anar ràpids, no hem de representar artistes, no hem de representar una part conceptual de l'obra, sinó que el que hem de defensar és un valor monetari, una facilitat de venda, una cosa que va molt amb la rapidesa de les xarxes socials. Hem demanat a Art Palma Contemporani, que és l'associació que agrupa les galeries a Mallorca, pel nombre d'espais d'art que estan en actiu, que és el que t'han comentat. Sí, per exemple, ens diuen que n'hi ha a prop d'un centenar arreu de les Balears, la majoria concentrades en el circuit artístic de Palma, també en Vendrats i Pollença, com a pols d'atracció. Art Palma, que impulsa la Nit de l'Art des de fa gairebé 30 anys, n'aplega més d'una dotzena amb espais tan concorreguts i reconeguts com Palaires i la Sala Baró, entre molts altres. Diríem que la Puixant de les galeries d'art dins l'òrbita de Palma, l'edició del 17-23, inclou dues galeries ben joves, com la Bibi i Fermai, fundades també ciutat el 2021 i el 2022, però això contrasta amb el moment, amb el mal moment que passen a les allunyades de la capital. A Manacor, per exemple, els darrers anys n'han tancat fins a tres, a l'Aró. El mecenes Tomeu Simonet va haver de tancar la seva pròpia sala d'exposicions. A la marca Daia va obrir el 2004, però admet que sempre va ser molt i molt difícil la supervivència de l'espai d'art, més encara si s'ubica a la part forana, allunyat, com dèiem, de l'òrbita de ciutat i de retruc del consum turístic. L'any 2004 no hi havia res del que ara, tampoc. No teníem ni aquest turisme vacacional, encara no havíem arribat en aquest boom d'ocupació tan bèstia que s'ofereix Mallorca. I, per tant, tot això té a veure un poc amb les circumstàncies que vivim ara, amb l'obertura de galeries igual a la ciutat, perquè hi ha un nombre molt més gran de turistes, hi ha un altre boom a la construcció. El que és cert és que hi ha un degoteig de tancaments de galeries a alguns pobles, Caterina. Sí, així ho he constatat. La venda d'obra d'art tocada per la crisi econòmica del 2008 mai no ha tornat a remuntar. Enmig d'aquesta tendència, avui vos podem explicar un cas ben aïllat. Un artista que ha aconseguit sobreviure sense tenir suport de cap galeria d'art, mai l'ha tinguda. El pintor i gravador Andreu Maimó assegura que només es té a ell mateix. He recorregut els metres i metres del seu taller d'obra gràfica a Felanitx, per cert, us recomano que hi aneu, i li he demanat a en Andreu com ha pogut resistir tants anys. Diuen que no hi ha miracles, i sí que n'hi ha de miracles. Això és un miracle. Viure de l'art és un miracle, i sobretot si ho mires des del punt de vista que no tens ajuda. Jo he estat tota la meva vida sense galeria, sense cap representant, sense ningú que hagi promocionat la meva feina. És a dir, tot m'ho he hagut de guanyar jo. I de fet, amb una trajectòria de més de 50 anys, Andreu Maimó avui dia és reconegut internacionalment, però els seus inicis van ser ben durs. Jo he fet una travessia del desert de 50 i pico d'anys, rossellant escup en terra, sense guanyar un duro, amb una família en dos atlots que estudiaven i totes aquestes coses. Bé, doncs, viure d'això, com te dic, és un miracle.
Un miracle, diu en Andreu, que ha estat possible arran de l'obertura del seu taller d'obra gràfica, una passa que diu permet que el seu art arribi a tothom, allò que s'anomena democratització. I de Felanitx a Pollença, la galeria major, Jero Martínez, ha aconseguit agafar volada i mantenir-se malgrat els entrebancs. Li ha demanat per les claus, justament de mantenir la seva sala oberta, una d'elles, fer-se visible en les fires d'art internacionals. Si tu estàs a un poble i te quedes en un poble, és molt, molt, molt difícil per arribar a un museu, a les institucions, un poc per tot, en un crític, en un comissari, la tasca és molt més difícil. Major, de fet, és una de les més de 12 galeries que participen a la Nit de l'Art d'enguany del dissabte 23, va obrir l'any 1990. I en aquest context, quin és el paper de les institucions? És el que ens demanen, per exemple, el Consell d'Eivissa defensa la necessitat de potenciar les sales d'exposicions públiques alhora que es dona suport a iniciatives que impulsen el sector privat i el connecten amb el mercat internacional. És el cas de l'esdeveniment CanArt, que per segon any consecutiu aquest estiu ha dinamitzat el sector a l'illa. Miquel Costa és el director insular de Cultura i Patrimoni. S'estan donant un fet d'un augment de galeristes privades i les institucions també han apostat de manera decidida per galeries públiques i per exposicions d'art contemporani. Pensam que hi ha molta vida i que un espai com és Eivissa mai ha deixat de tenir aquesta transcendència des d'una perspectiva de l'economia cultural i creativa. I afegim una veu més en aquesta qüestió, i és que, com us explicaven, dissabte, dia 23 de setembre, es farà la 27a edició de la Nit de l'Art. Volem parlar avui amb Fran Reus, que és el president de l'Associació de Galeristes Art Palma Contemporani. Molt bon dia, senyor Reus. Bon dia. Primer de tot, com a galerista de Fran Reus al Passeig Mallorca de Palma, quin considera que és l'estat de salut de les galeries d'art a Mallorca? Pues jo crec que és molt bo. Darrerament, pues, que tothom ha pogut veure que han obert noves galeries, que esdeveniments com els que organitzàvem nosaltres des d'Art Palma, amb la Sanitat d'Art, que ara en xerrarem, pues, estan de cada vegada més consolidats, que les galeries també locals de cada vegada tenen més presència internacional, i oficis internacionals, i aquest és un moment de salut molt, molt bo. Pel que fa, com dèiem, a la Nit de l'Art, Palma es prepara per aquesta Nit de l'Art amb dues noves galeries i una vintena d'exposicions. Teniu un criteri que uneixi moltes de les galeries en el moment d'apostar per un creador o un altre? Com es mesura la qualitat de l'art? Bueno, això és molt, molt relatiu. Nosaltres, com a Art Palma, pues, som una associació de galeries, que som ara mateix són 12, com tu has dit, s'han incorporat dues galeries noves, joves, com són la Vivi, per estar d'aliments i Fermaia, a Palma, i bueno, el criteri, pues, cadascú pues, intenta fer que seva el millor. Cada galeria té una línia molt, molt determinada. Apostam per artistes de tot tipus, perquè pues, veureu que hi ha una llista d'artistes d'aquesta Nit de l'Art, és una llista molt, molt eclèctica, d'artistes molt consolidats, d'artistes molt joves, i també és un criteri personal que al llarg dels anys, pues, com a galeristes, pues, han anat també aprenent. Nosaltres anem aprenent també cada dia, no és una cosa que avui dia, mira, jo penso que la panacea i fer el que és bo no s'aconsegueix en un dia, sinó que és molta feina, molta recerca i amb experiència. Ens diuen que d'ençà de la crisi econòmica de 2008 la compra d'art ja no és el que era, hi ha poca gent que pugui fer col·leccions. L'art de qualitat només és per als rics? No, ni tenim prou que sí. Nosaltres, com veus aquí a la que tenim a Palma, quan, per exemple, no, hi ha moltes galeries que apostan per xarxa emergent, que no són preus, que tothom se pensa que has de tenir pues una cartera molt àmplia per comprar o per invertir en bar, però no és així. Nosaltres a vegades tenim artistes que pots comprar una peça de 300, 400 euros i després no hi ha límit, també és així. Però nosaltres sí que som de vegades que normalment que apostem també per la local, per aquest client també moltes vegades que se comença, i crec que és una bona manera també de començar a col·leccionar amb els artistes que són de la generació dels compradors, que és molt important, i després sí que és cert que hi ha una certa part de la contemporània que és com un valor refugi, no?, com un mes d'inversió, però que a vegades això és un percentatge més petit. Els col·leccionistes, un col·leccionista normalment privat, que fa l'esforç per tenir una peça que seva, perquè li agrada la contemporània, perquè li agrada el maco, li agrada la seva qualitat, i molt conviu amb aquesta obra que han fet.
L'art de qualitat està a l'abast de tothom, diu Reus, i per tothom també estaran obertes més d'una dotzena de galeries d'art a Palma, dia 23 de setembre, un dels esdeveniments amb més embranzida de les Illes. Serveis informatius